Doncs avui us porto un hobby molt interessant que a més ens ajuda a tots a trobar rutes noves, a descobrir nous camins per Catalunya. I ell és el Jordi Simorte i ens ho explicarà. Molt bon dia, Jordi. Hola, bon dia. Jordi, fas unes rutes tan xules i ho expliques tan bé. D'on et ve aquesta inquietud? Bueno, aquesta inquietud, jo sempre he sigut una persona molt aventurera, sempre m'agrada buscar nous reptes i sobretot el que m'agrada molt és descobrir, fer coses diferents, sortir una miqueta de la rutina i buscar. I a més el que trobo rutes noves o faig algunes que no són molt comuns, perquè les comuns ja les coneixem totes, el que intento és documentar-ho tot i compartir. I així com a rutes, per exemple, per fer per Nadal, quina ens recomanaries? Mira, jo per Nadal, per exemple, pel tema de temperatures, aconsellaria més fer a cotes baixes. Per exemple, hi ha una que a mi em va agradar moltíssim, que és la ruta de les Tres Ermites, aquí al Castell de Torroella de Montgrí, que aquesta és aquí al Baix Empordà, i aquesta està molt bé per fer en família. Aquesta inclús es busca per qualsevol buscador d'internet, pàrquing del Castell de Torroella de Montgrí. Allà s'aparca i, en qualsevol d'aquestes aplicacions que surten les rutes o a través de les meves xarxes socials, una ruta molt xula, circular, que puges al castell, passes per una ermita, hi ha zones d'esbarjo i el més xulo és una vegada estàs a dalt al castell de Torroella de Montgrí, que enllaça inclús amb el camí de ronda que baixa de l'escala, el GR92, unes vistes espectaculars, es veu tota la Gola del Ter, es veu tot el massís de Begur, es veu inclús l'escala, les Illes Medes, l'Estapí, unes vistes brutals. Sí. El teu Instagram és Jordi Simorte. Per aquells que ho vulgueu veure, Jordi Simorte, allà ell penja les rutes, però també d'allà ho enllaces cap al TikTok. Sí, el meu Instagram és Jordi_Simorte, llavors allà ja veureu la gent que vulgui seguir la ruta, perquè penjo moltíssim, ja siguin tipus rurals, muntanya, europees, llavors allà ho penjo totes les històries, ho tinc molt ben classificat, inclús tinc rutes classificades per fer en família, amb nens, i a partir d'allà a sobre està l'enllaç del TikTok, que aquest ja sí que ja es diu Ruteros Mochileros, que és una miqueta el logo que vaig començar a fer, i és el logo que m'identifica pràcticament molta gent, inclús m'ha donat la casualitat que segons algun dia fent rutes i tal, la gent m'ha arribat a reconèixer i tot, ha sigut molt curiós i la veritat que a mi m'encanta, perquè si després veig la gent que ho comparteix i rebo molts missatges de molta gent que em diu, perquè a més a les xarxes m'ha començat a seguir molta gent i em diuen molta gent que que hem seguit les teves rutes i tal, i gràcies perquè ho expliques molt bé, dius indicacions on